I aquest diumenge es va celebrar la 6a trobada d'escoles de bàsquet que organitza el Pare Manyanet. Més de 300 esportistes es van citar al Col·legi Reusenc, on es van disputar fins a 28 partits al llarg de tot el matí, repartits en 7 categories diferents. Escoles de bàsquet com les de Sant Josep, el Maria Cortina i el Puigcerver de Reus, i el Sagrat Cor i l'Estonac de Tarragona i la base del Club Bàsquet Salou van formar part d'una trobada d'escoles que ja està més que consolidada i que va tornar a ser un èxit rotund.